Poble costaner de 13.000 habitants a la comarca del Maresme. El Turó de Montgat és un petit penya-segat de 40 metres d'altitud per on circula el tren de la costa. Per aquesta via, el 1848 circulà el primer ferrocarril de l'estat espanyol. L'etimologia popular diu que el nom de Montgat és degut a que des del mar, el turó té forma d'un gat. Montgat fou un petit poblat ibèric. A l'època romana era travessat per la coneguda Via Augusta. Avui en dia, les seves platges continuen essent un indret desitjat per als visitants.